Bon vespre a tothom, content d'estar aquí. El programa hi havia la Marta Pascal anunciada, però ha tingut un imprevist d'últim moment i estic molt content d'estar aquí donc, representant amb ella el PDeCAT i a tota la gent doncs, que fa possible aquestes Estarcats per fer un millor país. Gràcies a Elsa per la feina, gràcies a la Meritxell, gràcies a la gent dels àmbits, a la Francina i a tota la gent dels àmbits doncs, que ens ajuden a fer aquestes jornades, que n'estic ben segur doncs, que serviran per, per això que volem, no? per escoltar molt i per, sobretot, fer un millor, un millor país. Jo, Meritxell, em sap greu dir-t'ho, però jo no sóc un friqui de la gestió, de la gestió pública, però sí que he estat un alcalde d'un poble petit que he tingut de lluitar contra totes les altres administracions, perquè cada administració doncs, és, un, és un món, i també he estat diputat al Parlament de, de Catalunya i he tingut doncs, l'experiència doncs, de fer dues, dues grans lleis que a mi m'han marcat i m'han marcat molt. La primera de les lleis que vaig fer, jo era amb la consellera Borràs, quan era, quan era diputada, que jo sempre ho dic, doncs que gràcies a aquella llei jo vaig aprendre a ser diputat i gràcies a la Margarita, doncs des de l'administració, des de la, des de doncs vaig intentar fer unes, unes bones lleis òmnibus. Aquella va ser la primera gran experiència i després vaig tenir una altra experiència amb el Givert, que també he vist per aquí, que va ser intentar fer la llei de simplificació administrativa. I la veritat és que tant al final d'una llei com al final de l'altra, vam fer la mateixa reflexió. Ens hem quedat molt curts. I el quedar-se tan curts doncs, és el mateix sentiment que ara quan, quan estàs en el partit doncs, i sents a molta gent i et ve a veure molta gent i vas a molts llocs i escoltes a molta, a molta gent doncs eh, aquest tema de l'administració pública jo el que sí puc assegurar és que malgrat hem fet grans avenços encara hi ha molt marge de millora la gent té moltes ganes de que això millori la gent té moltes ganes de creure que un país futur i un país, un nou país, doncs, també servirà perquè les administracions funcionin molt millor i, per tant, des d'aquest sentit, estic molt content avui de fer aquesta, aquesta col·lenda. Nosaltres, com us dic, per fer un... des del PDeCAT, des del Partit Demòcrata, eh, abans ens deien que escoltéssim. Tenim moltes ganes d'escoltar, també tenim moltes ganes de tenir coratge, eh, eh, tindrem coratge, eh, tenim ganes de ser coratjosos i també tenim ganes doncs, de plantar batalla ideològica. Nosaltres som els primers conscients de que en aquest país doncs, fa falta una força central, una força política, doncs, que, sense, que sense por defensi doncs, aquests elements que vosaltres avui, els, els que heu intervingut en aquest acte, però també doncs, des de fa temps la gent del PDeCAT, doncs, doncs ve dient estem compromesos amb el bon govern, amb la bona política, sigui dels recursos públics, sigui de les administracions públiques, però també de les entitats o de les empreses o de les economies particulars. Ens agrada la feina ben feta, que genera valor afegit i que busca l'excel·lència en allò que es fa. Estem aquí també per rebre tots els regalos que ens feu. Us faig un regal, en tenim ganes de rebre'n. Tot això ho volem utilitzar doncs, perquè estem fent un partit de futur. Bàsicament aquest, el PDeCAT, s'ha creat i, i s'ha creat doncs, per ajudar en la recte final del procés independentista que viu al nostre país, però aquest partit també és un partit que té futur i que té ganes de tenir visió de futur i que té ganes doncs, de ser un partit que mira per després del, del procés i, per tant, tots aquests serregagos que avui ens heu, que ens heu donat els agafem, els entomem i en tenim ganes que així eh, sigui. En tenim claríssim també que només amb ideologia no es governa. Cal esforç, treball, dedicació, i una avaluació constant sobre el grau de compliment i assoliment dels objectius marcats i de les fete, promeses fetes. Som gent autoexigent, tenim ganes de fer les coses bé i tenim clar també que no tot ho hem fet bé ni tot ho estem fent bé. I des d'aquest sentit, doncs, dir-vos a tota aquella gent doncs, que, que no formeu part pròpiament del partit, tenim, eh, heu de tenir clar doncs, que aquest partit té clar que té marge de millora i que pot fer les coses doncs, molt millor i que si doncs, els ciutadans ens donen la confiança quan governem en les diferents institucions intentarem fer les coses encara eh, millor. Volem fer una administració pública i uns serveis públics orientats al ciutadà i al país. I tenim ganes de retre comptes i que la gent participi, la proximitat i els drets dels ciutadans a decidir. Tot i així, i aquí abans s'ha dit, nosaltres també tenim el gran repte dels nivells de l'administració. També tenim clar que aquest país hi ha massa nivells d'administració tenim ganes d'afrontar-ho, tenim ganes d'afrontar-ho eh, conjuntament amb el món municipal i amb la gent afectada, però nosaltres no podem defugir més aquest debat perquè és un debat que també la societat ens el demana i nosaltres, doncs, com a responsables polítics, el volem afrontar també perquè hi veiem marge de millora. En la propera Starcat, que encara no està anunciada, però que amb l'Elsa tenim ganes de continuar-ne fent més Starcats especialitzades, en farem una d'organització territorial, que ens sembla doncs, que serà el moment d'entomar el repte doncs, a definir quins nivells d'administració eh, hi ha d'haver en el nostre país. El Partit Demòcrata tenim gent amb experiència, tenim gent doncs, que creiem que ha demostrat quan ha governat que han fet les coses bé, però eh, de cara al futur també eh, aquesta bona gestió que hem fet eh, i volem impregnar com s'ha fet fins ara, però encara hi volem fer un pas més doncs, de l'excel·lència, de l'ètica, d'una estatat i en aquest sentit doncs, defensarem la creació d'un codi ètic del servei públic de Catalunya exigent i també, doncs, així com de tots, els, de tots els representants públics, inclosos els partits polítics. També una administració que sigui, i que un servei públic que sigui prestat amb eficàcia, amb rigor, amb innovació. Aquí, en aquest sentit, doncs no pot ser, com es deia aquí a la taula també, doncs que cada administració sigui de son pare i de ser mare. Eh, hem de defugir doncs, aquesta visió i en aquest sentit doncs apostem per la transformació digital de l'administració, per acostar-gos al ciutadà i per adaptar els serveis públics 100% als canvis tecnològics que estan vivint la nostra societat. Una administració en proximitat, en participació, en transparència. En aquest sentit sabeu que el Partit Demòcrata, nosaltres apostem per la col·laboració públic-privada en els serveis públics a la recerca de l'eficiència del bon servei i en aquest sentit doncs per resoldre qualsevol ombra de dubte d'aquest model de la col·laboració públic-privada, doncs proposem la creació d'un observatori públic de la col·laboració públic-privada que faci de mediador i que resolgui els dubtes que empreses i sector públic puguin tenir. No tenim por de tenir plena llum en aquesta excel·lent relació que hi ha d'haver entre el públic i el privat. Un bon servei públic que s'ha de fer amb bona informació, amb creativitat, amb talent, en aquest cas doncs també volem promoure el canvi en els mètodes de selecció de personal per afavorir el talent dins l'administració. La nostra societat es mereix les millors i més formades persones al seu servei i també recolzem la reforma d'una administració centenària com és l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Busquem l'excel·lència, busquem la complicitat amb iniciativa privada i amb la societat civil. No tot ho ha de fer pròpiament l'administració pública. Nosaltres som aquells que creiem en la societat civil del nostre país. I per acabar, jo diria doncs, eh, que el Partit Demòcrata també vol ser un partit que tingui un pudo humà i que torni a recuperar aquella confiança amb la gent. I jo crec que l'última intervenció doncs, en això ens ho ha posat molt en camí. Jo, verdament, crec que la política i els servidors públics també hi ha d'haver una part de qualitat humana, que això no s'ensenya, que això s'ha de portar dins de cada un de nosaltres i nosaltres des del Partit Demòcrata, o PDeCAT, incentivarem doncs, també en trobar aquella gent i en aquells servidors públics que tinguin això, aquesta màgia, i aquesta qualitat humana per fer una societat molt millor. Moltes gràcies. Bueno. Bueno.